La recuperació econòmica es comença a notar en diferents sectors i això es nota en les estades i les ocupacions que fan els turistes als hotels i cases rurals. Aquesta Setmana Santa s'ha notat una lleu millora en l'ocupació respecte a l'any passat. Fins al mes de juliol, un racó del Parc Natural del Montseny acull per sisè any consecutiu el Festival del Circ Cric del Tortell Poltrona, uns espectacles que fusionen el circ i la natura. Terrassa torna a comptar des de fa un any i mig amb un equip de voleibol federat. Es tracta del Club Voleibol Terrassa i neix amb l'objectiu de donar sortida a aquells joves que volen seguir practicant aquest esport quan acaben la seva etapa escolar. L'Acadèmia Barcelona Total Tennis, amb seu al Club Esportiu Vall d'Oreig, compleix 11 anys convertint-se en un referent mundial en la formació esportiva i acadèmica dels tennistes. Els directors, jugadors i entrenadors descobreixen la metodologia d'èxit de l'acadèmia. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. La recuperació econòmica que es comença a notar en diferents sectors i això es nota en les estades i les ocupacions que fan els turistes als hotels i a cases rurals. Aquesta Setmana Santa s'ha notat una lleu millora en l'ocupació respecte a l'any passat. El Pirineu veu amb optimisme els propers mesos de primavera, estiu, esperant que la recuperació del turisme nacional pugui omplir els allotjaments. Els establiments hotelers i cases rurals al Pirineu han posat el punt i final a la temporada d'hivern amb la Setmana Santa. Tot i que les ocupacions registrades disten de les èpoques de bonança econòmica, els hotelers han començat a notar com els turistes allarguen les seves estades i tenen més despeses al territori. Una cosa molt positiva que estem observant és que es tornen a allargar, diguem, les estades. Llavors vull dir que l'espanyol, que és el 99% de la gent, per no dir el 100% que ve per Setmana Santa, allargui les estades, doncs és un bon símptoma, sobretot ja de cara a el que ens queda de temporada fins a final d'any, queda l'estiu i, bueno, però aquesta Setmana Santa sí que hi ha hagut una mitjana d'estades de 3 dies, que això està molt bé. Últimament estàvem entre 1 i 2 dies i aquesta Setmana Santa s'estan recuperant clients espanyols i sí que observem en general una millora en aquest sentit. Bueno, ha estat bé, ha sigut una Setmana Santa força bona. Potser destacar que hem tingut menys gent de trànsit, de tràfic, i hi ha hagut potser gent amb estades un pèlet més llargues. I això sempre és bo de cara a l'hoteleria. Bueno, gent estades de 3-4 dies, perquè hi ha uns anys que hi ha molt volum de gent, però molt de trànsit, d'entrades, sortides, i aquest any hem tingut menys gent de tràfic, però la poca gent que hi ha hagut ha fet estances una mica més llargues de 3-4 dies. Bé, en principi ha estat una bona setmana. Jo penso que hem superat una mica aquell baix que vam tindre l'any passat i fa 2 anys. Sembla que s'ha tornat a animar una mica la cosa i les pernoctacions han sigut una mica més seguides. Potser no tant com nosaltres voldríem, perquè hi ha molts canvis entre mig, però a diferència de l'any anterior i de fa 2 anys enrere, que sol venir una nit o dues, aquesta vegada des de Rams fins al dilluns de Pasqua han sigut les pernoctacions molt més continuades i de més prolongació. De fet, els hostalers esperen que el turisme estatal es recuperi al llarg dels propers mesos. D'aquí a l'estiu, l'ocupació hotelera comptarà amb congressos i competicions esportives com a revulsiu. Nosaltres esperem que l'espanyol es recuperi, que és, normalment, la Setmana Santa marca una mica el que serà l'estiu. I quasi sempre sol ser així. Vull dir, ara fer previsions sobre el paper és complicat, perquè la gent reserva molt per internet i reserven molt a última hora. Llavors, vull dir, sempre ens en portem sorpreses, però el que sí et puc dir és que estem treballant en una línia de promoció del destí en general i això ens està donant un resultat bastant bo. Vull dir, tenim 3 o 4 congressos que ja estan signats, o sigui que vindran d'aquí al començament de l'estiu. Hi ha 2 o 3 proves esportives, a banda de la Copa del Món de Piragüisme, que potser és la que més gent portarà, però també hi ha un final d'etapa, diguem, de la Transpir, hi ha diverses coses. I tot això ja està signat, i a banda el que et deia dels congressos. Això
ens ajudarà, vull dir, a cobrir pues, aquests mesos d'abril, maig i juny. No? Llavors ja el que és el juliol i l'agost, esperem que si es continua recuperant el que és el mercat interior, l'espanyol, que és el 99% diguem, del nostre client, bueno, vull dir, esperem fer un estiu tan igual o millor que el que vam fer l'any 2014. Pel que fa a les cases rurals, aposten per un millor servei i una major professionalització, per tal d'atraure a més turistes i que aquests vulguin repetir en un tipus d'allotjament que s'allunya de les grans masses. Som optimistes a l'hora d'impulsar coses, de crear projectes, de treballar pel turisme. Això et dona ànimos i et diu, val la pena l'esforç que estem fent tots els privats a l'hora de formació, a l'hora de treballar conjuntament, a l'hora de fer ofertes. Això sí que et dona ànimos de dir, vinga, va, continuem treballant, que això s'està notant. S'està notant que ens... Pues, la professionalització del sector, s'està notant pues, les ganes, la... i la voluntat de tirar endavant amb el turisme i poder treballar amb ell. I què passarà a l'estiu? Bueno, no se pot saber, el que passa és que bueno, sí que et dona a veure que, pues, que potser sí que serà molt millor que altres. Nosaltres a l'Alt Urgell tenim una mica de tot, per això doncs, que és molt diversificat el turisme que tenim aquí. Tenim un turisme de ciutat, doncs que per la proximitat el tenim molt a prop, que és el de la capital de Barcelona, en tenim de Tarragona, en tenim de València, en tenim menys de Madrid, menys del Cantàbric, però també en tenim doncs, algun. Aquest turisme el que vol doncs, és muntanya, i el que vol doncs, és l'activitat que nosaltres doncs, més pròxim li podem oferir, i aquí nosaltres el ventall és molt ampli. Sigui en casa rural o en hotels, tot sembla indicar que aquest sector bàsic per al territori deixa enrere uns anys que han sigut especialment durs i encara amb optimisme la temporada d'estiu. Fins al mes de juliol, un racó del Parc Natural del Montseny acull per sisè any consecutiu el Festival del Circ Cric del Tortell Poltrona. Uns espectacles que fusionen el circ i la natura. S'hi podrà veure el circ a les golfes de Los Herrerita, itineraris guiats pel bosc i jocs de natura i circ. En un racó del Montseny, entre boscos de roures, alzines i acàcies, hi trobem el Circ Cric. Segons els que l'habiten, una fàbrica de somnis, un laboratori on es crea, s'investiga, es produeix i es difonen espectacles de circ, i on cada primavera arriba el Festival del Circ Cric, una cita que va començar dissabte amb les entrades exaurides. Benvinguts a aquesta reserva d'art i de natura. Ja fa 6 anys que el Festival del Circ Cric porta fins al Parc del Montseny artistes de tot arreu amb els seus espectacles de titelles, música, teatre, pallassos i pallasses de tot el món. Per inaugurar el festival, Tortell Poltrona reuneix els seus amics i munten una autèntica festa amb un concert familiar. La música és una capseta on te pots guardar els sentiments, és una capseta que pot donar molta poètica a la vida i, a més, com a éssers humans que som, hem aconseguit doncs, de fer una cosa que ens commou, que la transmet la música. Per tant, els pallassos i el circ, com a mínim els que han estat al meu voltant, sempre hem estat molt a prop de la música en directe. Tinc la sort de tindre molts amics, no tinc diners, però tinc molts amics. I juntar els amics i poder compartir una inauguració com aquesta em dona molta felicitat. La tortureta. I després el sí. Albert Pla, Joan Garriga, Quimi Portet, Judit Ferrés, Oriol Mateu, Pep Pasqual, Raül Refri i el mateix Tortell Poltrona han estat enguany els encarregats de compartir cançons de sempre i noves i engreixar aquesta màquina de fer il·lusió i fer poesia, que és el Circ Cric. No fa falta fusta per fer una fusta. Fa falta un arbre. I la sensació de venir aquí sempre és una festa pel sol fet de tocar en un lloc tan especial. Perquè... És molt bonic, això és una bombolla on s'atura el temps i
i boles. La mona xica, també en xinxan. Fins al 19 de juliol, el bosc i el circ es fusionen al Montseny, amb espectacles que es mesclen amb la natura. El fet de, que, de poder estar doncs, en un entorn així tan especial dona la possibilitat que la gent quan ve aquí tingui una altra, no sé com dir-ho, però et diria la porositat de lectura. Tu quan estàs en una ciutat, entres en un teatre, surts del teatre i et trobes allà una realitat que és la realitat de cada dia. Aquí estem enmig de la natura, però arribar aquí has de passar el riu Tordera, has d'enfilar-te, entrar dintre del bosc, i dintre del bosc hi ha això que és espectacular, no? Que és una cosa, ja et diria, una il·lusió, no? Una il·lusió poètica. I això fa que les coses que nosaltres fem aquí doncs, tinguin, et diria, una mica més de gust, una mica més de sabor. O sigui, diguem-ne que el bosc ens ajuda a potenciar el gust que nosaltres cuinem amb els nostres espectacles. Durant aquests mesos, el circ s'hi podrà veure el circ a les golfes de Los Herrerita, itineraris guiats pel bosc i jocs de natura i circ, el festival de pallasses, únic al món, la trobada d'acordionistes, malabars, concerts amb la troba Confú, Sílvia Pérez Cruz o Manu Guix, cabaret, titelles i una novetat. Això no és un espectacle, un procés de creació participatiu on es vol crear un espectacle a partir de la participació del públic. I és que el públic és part fonamental dels espectacles del circuit, un lloc on els espectadors poden esperar qualsevol cosa. Suposo que espera poder viure el dia que venen aquí doncs, amb la màxima il·lusió i que els hi ompli el màxim possible, perquè vivim en una societat que, a pesar de tindre-ho tot, no ens deixa ser feliços. A més, els diumenges, el circuit recupera l'espectacle de poltrona Bemoll Sostingut, Premi Zircòlica 2014, el millor espectacle en cap. No ho sé, no sé quin és el secret, suposo que és la constància, el fet d'intentar-ho sempre fer-ho bé, fer-ho millor, fer-ho diferent i sobretot també poder estar doncs, en aquest entorn que és tan magnífic com és el Parc Natural del Montseny. Doncs sigui quin sigui el secret, funciona i es pot descobrir el circuit fins al mes de juny. Terrassa torna a comptar, des de fa un any i mig, amb un equip de voleibol federat. Es tracta del Club Voleibol Terrassa i neix amb l'objectiu de donar sortida a aquells joves que volen seguir practicant aquest esport quan acaben la seva etapa escolar. Actualment hi ha 3 equips amb un total de 40 jugadors, un èxit si tenint en compte que fa un any naixia amb 22 noies que només entrenaven. Només té un any i mig de vida, però el Club Voleibol Terrassa 2013 ja s'ha fet un lloc en el mapa esportiu de la ciutat. Actualment és l'única entitat que oferta aquest esport federat més enllà del que es pot practicar als centres educatius i que competeix als jocs esportius escolars. El Club Agarenc neix per donar sortida a aquells joves que volen continuar practicant el vòlei quan acaben la seva etapa escolar sense marxar de Terrassa. Trobàvem que no hi havia sortida per als jugadors i les jugadores que sortien de l'esport escolar, i vam considerar intentar donar aquesta resposta en forma d'una entitat que oferís l'esport en edats més enllà de la categoria juvenil. L'esport escolar sempre ha funcionat molt bé en aquesta ciutat, sobretot a nivell de consell esportiu, però el fet de que en aquest esport en concret no tinguéssim una sortida a posteriori a la competició federativa era una cosa que ens preocupava, perquè hi havia molts i moltes jugadores que s'han anat disgregant al llarg dels anys per a altres entitats fora del territori de la ciutat i que no, volíem acollir d'alguna manera i donar resposta a futures generacions. El voleibol va viure el seu moment àlgid als anys 80 i 90, quan els equips primer del Club Voli Terrassa i després del Club Natació Terrassa van arribar a competir en categoria nacional. L'Èpic Casino del Comerç va ser l'últim club que va comptar amb voleibol federat, però el 2007 va desaparèixer la seva secció. Ara el Club Voleibol Terrassa 2013, a través d'exjugadors i docents de la ciutat, vol tornar a impulsar aquest esport.
La temporada passada va arrencar amb 22 noies que només entrenaven i en aquesta ja s'ha pogut formar 3 equips amb un total de 40 jugadors. Un sènior masculí amb l'objectiu que competeixi l'any vinent i dos de femenins, el de tecnificació que juga a la Lliga Escolar i el de competició que ha començat a la quarta catalana. Aquest increment ha obligat a buscar noves ubicacions als equipaments esportius de la ciutat, d'entrenar-se la temporada passada al gimnàs del Col·legi Pere Viver, a fer-ho alguns dels equips al pavelló del Centre d'Esports Bonaire, seu també dels partits. L'objectiu és seguir creixent dins de les seves possibilitats. El club, com a necessitats, les tindria com qualsevol altra. La necessitat de créixer dintre de les seves possibilitats. Actualment, com hem dit, disposem d'un equip a competició federada, però ens agradaria moltíssim poder incorporar un o dos més. Actualment aquests equips estan entrenant en unes condicions que no serien les més òptimes, ja que entrenen en un gimnàs d'escola, l'Escola Pere Viver de Terrassa, que ens facilita molt la feina per poder incorporar-los, però en un futur molt proper, que és la temporada vinent, necessitaríem més hores de pavelló. Són coses que hem de negociar, que estem negociant amb l'administració, que hem de negociar amb altres entitats i que esperem que en curt termini puguem solucionar i com a mínim puguem tenir un equip femení i un equip masculí que portin el nom de Terrassa arreu del territori català. Volem mantenir un equip masculí i un equip femení, les dues branques, però a nivell de base sí que volem créixer muntant un equip de tecnificació infantil perquè comencin a entrenar amb el club, sempre que no deixin el seu equip escolar, per un cop arribin a sèniors poder-los tornar a recaptar amb el club. La Mar i la Judit són dues de les jugadores de l'equip. Fa anys que practiquen el voleibol. L'ambient és el d'una gran família i recomanen iniciar-se en aquesta modalitat per trencar amb la rutina del dia a dia. Per mi és un esport que em serveix per oblidar-me dels problemes, per descarregar tensions. També m'ha ensenyat molt molts valors al companyerisme. Jo crec que des del primer dia hem sabut combinar-nos entre nosaltres, ajudar-nos mútuament. Si alguna feia malament una cosa, intentem sempre que l'altra persona ho faci millor o intentar combinar-nos entre totes per aconseguir un bon equip, perquè clar, és un equip col·lectiu, no individual, i llavors pensem molt les unes amb les altres. Està clar que el futur del Club Voleibol Terrassa 2013 passa per la base, per engrescar aquells nois i noies que s'inicien en alguna pràctica esportiva a l'escola. A l'escola s'està treballant força bé, comencen a haver-hi nois que comencen a despuntar amb equips escolars, i és una bona manera de tu poder veure i poder anar a buscar gent pel club, no? Sempre i quan acabi la seva etapa escolar, això sempre, però hi ha jugadors que comencen a despuntar i són opcions que des del club podem valorar. És un esport que enganxa moltíssim. El fet que la pilota no hagi de caure mai enganxa tant a nens com a adults, però no té res més especial que no tingui altre esport. Vull dir, jo penso que les persones han d'escollir l'esport en funció de les seves necessitats vitals i dels seus gustos, i és una cosa que a l'hora de vendre-ho, simplement jo penso que és el fet de provar-ho. Poder provar-ho, poder tenir una instal·lació que ofereixi aquest esport, que la gent i els nanos, sobretot, i nanes que el desconeixen, el puguin practicar a l'escola, que es pugui vindre a veure el cap de setmana. És allò que ens faltava en aquesta ciutat. El treball d'aquests anys ja ha obtingut els seus fruits i el Club Agarenc va ser premiat al certamen Nit de l'Esportista. I és que el Club Voleibol Terrassa 2013 vol que el seu projecte perduri en el temps i que el voleibol federat no torni a desaparèixer mai més de Terrassa. L'Acadèmia Barcelona Total Tennis, amb seu al Club Esportiu Vall d'Oreig, compleix 11 anys convertint-se en un referent mundial en la formació esportiva i acadèmica dels seus tenistes. Els directors, jugadors i entrenadors descobreixen la metodologia d'èxit de l'Acadèmia. L'Acadèmia Barcelona Total Tennis s'ha convertit després d'11 anys en un referent a nivell mundial no només per la seva educació esportiva, sinó també per la seva vessant acadèmica. Els tenistes reben una formació integral i que té com a centre neuràlgic el Club Esportiu Vall d'Oreig. L'acadèmia naixia el 2004 amb grans jugadors a les seves files, com Galo Blanco, Albert Costa, Àlex Corretja, però veia com aquest model no era el més adient per ser un centre de formació. Necessitaven tenir jugadors joves i formar-los des de la base fins al professionalisme. Canvi radical de filosofia.
prioritzar la qualitat per damunt de la quantitat, treballar amb un grup d'una vintena de tenistes i acompanyar-los en el seu camí cap al món professional. Per aquesta nova etapa es necessitava formar els jugadors esportivament amb un grup tècnic de qualitat format per un psicòleg i tres preparadors físics. El nivell acadèmic també és important, amb aules on cursar els estudis. El primer objectiu nostre és mantenir aquesta il·lusió, mantenir doncs, tots els acords que podem tenir en grups que cada vegada surtin més contents, treballar bé amb els jugadors, bueno, un llarg... Al final és seguir amb aquesta il·lusió i intentar fer bé la feina. L'assessorament personalitzat al jugador i la relació humana són una de les senyals d'identitat que més identifica l'acadèmia. Els valors com a model de joc i de vida. Veiem que hi ha uns valors que són comuns a l'esport, el sacrifici, la humilitat, l'esforç que hem dit abans, el respecte, i aquests valors són, diguem que, universals i són molt importants també en el món del tennis. El camí ha estat ple d'obstacles, però des de fa alguns anys ja han sorgit els primers resultats. Uns que ja han arribat i altres que s'han consolidat. Un dels jugadors que ha viscut des dels seus inicis l'acadèmia és el turc Can Öztuzun, que ingressava als 12 anys i que arribava al professionalisme. Aquí los tenistas tienen todo para llegar a donde quieren llegar. Solo para mí es quien quiere más que quiere llegar. Si entrenan y si escuchan los entrenadores, que son muy profesionales y siempre quieren ayudar, seguro que van a llegar. Ara mateix, Öztuzun s'està recuperant d'una lesió i ocupa el lloc número 1.200 del rànquing de l'ATP. El turc és un dels actius de l'acadèmia i el treball diari que es fa a pista i també fora d'ella és la clau per potenciar el joc d'aquest jove. Venia a esta acadèmia en 2008, en septiembre. Tenia 11 anys i... El cambio que hice es muy grande y ha mejorado mucho durante estos años. Y el trabajo que hacemos es muy personalizado, que todos los entrenadores son muy buenos y cuidan mucho a jugadores y ayudan mucho. Es una de las academias mejores en España, puede ser que el mejor. El treball que fa a Barcelona tot el tennis a Valldoreix no ha passat desapercebut per a la resta de federacions internacionals. La metodologia que s'ofereix als tenistes ha cridat l'atenció de les federacions de Xina, Anglaterra i els Estats Units. Els tècnics i també jugadors d'aquests països fan estades al Valldoreix per millorar la seva tècnica i també potenciar la cultura tenística i psicològica. No volem ser una fàbrica. Nosaltres creiem que cada jugador és diferent, cada jugador necessita... el que necessita. No volem posar el segell nostre i que tots els jugadors siguin còpies. I nosaltres el que volem és potenciar de cada jugador les seves millors qualitats en funció de les seves característiques físiques, psicològiques i tècniques. I com cada individu és diferent, el que nosaltres ens diferenciem d'altres acadèmies és aquest tracte i projectes individualitzats. Per això tenim un equip complert, comptant el Francis Roig, Jordi Vilaró i jo mateix, que som els directors. L'èxit de l'acadèmia també rau en la seva seu, el Club Esportiu Valldoreix. El fet de disposar de pistes de qualitat per als jugadors i ser un lloc proper a Barcelona potencia el seu valor. Un matrimoni, Barcelona tot el tennis, Club Esportiu Valldoreix, que perdura amb el pas del temps. Òbviament, com tot matrimoni, doncs és un matrimoni en el qual contínuament doncs, estem parlant, estem discutint de com millorar els diferents aspectes esportius. Un dels fets importants que donen prestigi a l'acadèmia és l'organització de tornejos internacionals ITF, que serveixen per sumar punts del rànquing de l'ATP a joves tenistes. Barcelona tot el tennis, un referent al món que segueix innovant amb un binomi d'èxit, formar tenistes i formar persones. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.